Sí, jo crec que hem començat bé el partit, generant bons tirs i amb encert. És evident que elles també. Hi havia un intercanvi de cops que a nosaltres no ens convenia massa per anar a un marcador molt alt. Ells ens generaven moltíssim des de l'1 contra 1, de Stanachev, de Prieto, amb ajudes una mica massa llargues nostres o massa precoces. Després no hem defensat bé a Merritt Hempe al post de la primera part i és una cosa que ho havíem treballat, ho hem fet una mica millor a la segona, però al final se'n va a 21 punts. Sí que és veritat que sobretot el tercer quart ens hem col·lapsat bastant, ens ha costat més anotar, han col·lapsat sobretot la nostra zona perquè Queen ens rebés amb facilitat, també les nostres tres, a vegades ens falta mirar una mica cistella des de la línia exterior perquè ens havien entrat els tirs. I bé, i tot això, a l'últim quart hem tingut diverses possessions per tornar-nos a ficar a 6 punts, després a 8 punts, moltes possessions per tornar a baixar dels 10, no ho hem aprofitat i al final jo crec que Lugo s'emporta un partit més escut, crec que ha tingut més ofici que nosaltres, jugadores amb molta experiència, tenint molt clar el que havien de fer i en tenien les avantatges i ho han castigat bé. Bé, doncs descansar bé, aquestes 24 hores abans del viatge, intentar fer un entreno demà a la tarda per millorar cosetes. Crec que és més important millorar en l'aspecte mental que en l'aspecte tàctic i tècnic, que és evident que també, però sí que és veritat que el tercer quart potser ens hem anat mentalment una mica a baix, cares de poca esperança d'aixecar aquests partits. Llavors necessitem jugadores amb caràcter que liderin possibilitats de remuntades o de tornar-se a ficar al partit.